la política del Partit Popular d'augmentar les taxes ens està portant a una elitització de la universitat. Estem tornant als temps on sols una minoria podia estudiar i on els fills dels treballadors i treballadores no tenien accés a estudis universitaris. I això és el que s'està patint, aquest retrocés ja s'està veient a la Universitat Jaume I de Castelló.